ecològic i de València. Això és Ecològic Val, una marca valenciana que es dedica a la producció de verdures ecològiques emprant les tècniques tradicionals. Ens dediquem a produir verdures de forma ecològica sense gastar pesticides, sense cap tipus d'herbicides, sense gastar ningú insecticida produïm de forma diguem, artesanal, com feien els nostres avis. L'empresa Llauradors de Somnis cultiva tot tipus de verdures donant resposta a l'alta demanda de productes ecològics. Quins són els seus beneficis? Estan més bons, fan més bon gust. És com el corraler que tens a casa on te fas les teves verdures, però nosaltres ho fem igual, però a major escala. Però Ecològic Val no solament són verdures, també una àmplia varietat de productes de panaderia i bolleria ecològics elaborats en un forn en el qual treballen persones amb diversitat funcional i atents a les varietats que elaboren. Fem pa en cale, fem pa en carabassa i fem pa en magrana, en suc de magrana dels nostres magraners. L'última novetat de la firma valenciana és el suc de magrana ecològic i l'objectiu, a curt termini, passa per l'elaboració de panaderia ecològica sense gluten són les dues primeres botelles etiquetades en el nostre suc de magrana ecològic. He exprimit 100% suc, en un 15% de brics de sucre. No n'hi ha cap en el mercat igual. I estic molt orgullós de, de poder-ho dir perquè, perquè és així, és de veres. Els productes d'Ecològic Val estan disponibles en Herbolari Navarro, el Fort de Picassent i en el mercat a la plaça de València.